Molt bé. És el primer cop, crec, que faig un curs i m'acomiaden amb tanta vehemència al principi abans de parlar. Llavors, estava mirant-te pensant així, ara he de marxar? Escolta, aquest curs, que has venut molt bé, us recordeu que el primer dia us parlava de la dificultat que van tenir les sèries per ser reconegudes com a art o com a narrativa cultural, diguéssim, doncs per mi és comparable al videojoc. I la prova és que una de les grans sèries modernes, que aquí ha sortit un parell de vegades, que és The Last of Us, que és una sèrie que va germana amb el videojoc. De fet, si has jugat al videojoc, té el problema de que saps coses de la sèrie que no hauries de saber abans. Per això aquests dies dic a la gent, no ho jugueu fins que hàgiu acabat la sèrie. Però només us diré que l'impacte emocional més gran que hi ha hagut aquestes setmanes en el món audiovisual, amb el permís, evidentment, de la pagada, ha estat el segon capítol de la segona temporada de Last of Us, que jo conec gent que havia arruïnat la vida, aquest capítol, que estan tristos. És que ho heu vist vosaltres dos, que sí. És un capítol increïble. És comparable a l'efecte catàrtic que tenien alguns capítols de Joc de Trons. Jo, per exemple, vaig de les noces aquelles vermelles i jo em vaig fotre un fart de riure històric, perquè ho trobava tot tan passat de voltes que vaig riure moltíssim. Però és veritat que si tu estàs dintre aquella sèrie... I un altre capítol semblant, que ja també va sortir, és el capítol, crec que és la quarta temporada, a la meitat just, quan a The Good Wife li passa una cosa a un personatge concret que és completament inesperat. I fins aquí puc llegir si no l'heu vista. Si mireu The Good Wife us en recordareu d'aquest comentari que acabo de fer. Per què no ens va avisar el cabron, pensareu? És terrible, de veritat, a mi m'amargava la setmana. O sigui, és molt heavy. Llavors, per això aquest curs és important perquè crec que són dos fenòmens que crec que casen molt bé. També, a part de ser el ponent que no ha utilitzat mai PowerPoint, que detesto aquest format, també sóc l'últim ponent abans de la reforma del museu. No sé si això és perquè volen que tot el que passi després del curs sigui millor. Per tant, segur que anirà molt bé. És divendres, vull dir que teniu 3 dies per acabar de... És a dir, ells ahir estaven treballant aquí a les fosques. Això és real, no? Bé, parlant de la pagada. De fet, una de les últimes frases que vaig dir l'últim dia és la importància d'entendre que les sèries han substituït altres fenòmens audiovisuals a la conversa pública. M'ho heu sentit dir moltes vegades. Us deia que un dels primers articles que vaig fer sobre sèries de la meva vida, el títol era «Les sèries són el nou futbol», perquè havien substituït aquella conversa... Bueno, és una mala setmana per dir això, ja ho sé, perquè el futbol ha tornat a ser conversa pública, però també és veritat que va ser un partit de futbol... Bueno, he vist la repetició, és que jo soc zero futbolero, que va tenir un punt de climàtic i catàrtic. Llavors, és veritat que una de les grans demostracions, és a dir, la realitat sempre t'acompanya. Jo ja havia pensat fotre aquest rotllo que fotré ara abans de la pagada, però vaig pensar, la pagada m'ha donat l'excusa ideal. Jo hi vaig pensar, m'han fet el guió. Perquè és veritat que abans, quan hi havia, no sé, per exemple, el 2001, quan van caure les torres, el primer que va fer el Pentàgon és ajuntar un grup de guionistes per imaginar potencials atemptats. Entre els guionistes que van reunir allà hi havia, per exemple, el del Club de la Lluita, que és una pel·lícula que justament hi ha 2 torres que cauen en una escena concreta. Van decidir agafar gent amb una imaginació molt desbordada per imaginar potencials amenaces contra els Estats Units. Avui en dia, 25 anys després, ara els farà aviat, si us hi fixeu, quan hi ha un fenomen social o passa alguna cosa que genera una conversa, automàticament el referent ja no és el cinema ni tan sols els llibres, que abans històricament ho eren, són les sèries. Us poso un exemple llunyà i proper a la vegada. Quan es va estrenar la sèrie Por 13 razones, a Netflix, no sé si la vau arribar a veure aquesta sèrie, de cop i volta, un dels temes de debat recurrent als mitjans de comunicació era el suïcidi juvenil, que era un tema que no era nou, però de cop i volta aquesta sèrie va obrir un debat sobre què podien veure o no els adolescents sols, perquè és una sèrie que parla d'ells, però que parla en uns termes que segurament necessita una guia i un acompanyament, i jo vaig rebre la trucada d'algun centre educatiu, entre ells el del meu propi fill, preguntant-me si això es podia projectar allà. Jo els vaig dir, home, no seria el millor dels objectes educatius, però és veritat que obre un meló. Llavors, des de fa un temps hi ha hagut un procés de substitució en què la sèrie és el lloc que citem per il·lustrar una realitat. I a la pagada, com us deia, m'ha anat de nassos, perquè, de fet, la setmana passada va morir el papa, que també un dilluns, perquè ara les fem així, les coses, en aquest món. És a dir, dilluns que ve estigueu preparats perquè alguna cosa passarà i hi haurà alguna sèrie que us ho explicarà prèviament, però quan va morir el papa va ser molt curiós, perquè sí que la gent tirava molt de pel·lícules, però fa molta gràcia perquè quan citaves la sèrie que parla de papes, que és The New Pope, la reacció de l'interlocutor, sobretot si portava sotana, era
home, perquè és una sèrie molt irreverent i on el papa, doncs, diguéssim, clar, és en Jutuau el papa. Tots voldríem un papa com en Jutuau, crec. No? Estaríem tots d'acord encara que penséssim igual que ell. Llavors, ahir amb l'apagada va passar que, evidentment, a mi em va sonar el telèfon quan em va poder sonar, demanant-me articles, el típic, i tots me demanaven, tot i que hi ha alguna pel·lícula que també ho fa, però sobretot sèries, fixeu-vos, no? Quines sèries serveixen per explicar això que estem vivint? Fa molta gràcia voler que recomanis sèries sobre allò que vius quan no tens internet per veure-les. Vaig pensar que era, com a mínim, un curiós experiment sociològic. Llavors, fixeu-vos, només pensant així, de bones a primeres, tenia 3 referents televisius al cap. Un és el que m'he il·lustrat, que ja ha desaparegut perquè Apple fa aquestes coses, fa un apagón, Apple. Era la sèrie Apagón, valgui la redundància, una sèrie que ja té 2 anys, i que 5 directors espanyols, 2 ells gironins, Isa Campo i Saque la Cuesta, plantejaven 5 escenaris en com s'oferia l'ésser humà per sobreviure a un món sense electricitat. És una sèrie amb algun capítol, si vols, es tira més al braç que la màniga, però és una visió molt aproximada i molt realista a com seríem nosaltres en un univers en el que no podem dependre dels mitjans que tenim normalment, que és el que ens va passar ahir. No sé vosaltres, jo vaig tenir ansietat ahir per no poder posar una plataforma, mai m'hagués pensat. De fet, va tornar la llum i diria que em van saltar les llàgrimes, però no perquè hi hagués llum, sinó perquè hi havia tele. No? És que veig moltes cares de sentiment. No? Llavors, Apagón és curiós, és una sèrie que va passar, tot i tenir el Sorogoyen, tenir el Raúl Arevalo, tot de grans noms, però una mica desapercebuda, perquè d'alguna manera aquest tipus de sèrie revaloritza molt quan la desgràcia passa a la vida real. I ara, actualment, avui estava número 3 a Movistar. He entrat i he pensat, està número 3 i estarà número 1 demà, probablement. Però clar, és molt fort, perquè és una sèrie, insisteixo, que quan es va estrenar, recordo que van tenir molts problemes per promocionar-la perquè quedava una mica engolida pel record d'una altra sèrie que va ser la que va il·lustrar la pandèmia, segur que la recordeu, que és el Col·lapse. Que, de fet, el col·lapse no planteja una pandèmia, planteja una crisi energètica que tu mai saps d'on prové, perquè veus les conseqüències però no veus el fet, i fixeu-vos, una sèrie belga, coproducció en França, molt petita, perquè són capítols de 20 minuts, en pla seqüència, barata, amb actors relativament desconeguts, va rebentar a nivell mundial de manera espectacular perquè era la sèrie que millor retratava l'angúnia, diguéssim. Aquella sèrie, si us fixeu, no parla de causes i efectes, parla de nosaltres, com som nosaltres en aquest escenari. Llavors, aquests pobres tios, perquè eren 2 nanos, o sigui, era un treball de final de carrera, aquesta sèrie. Era un projecte que ells havien presentat, que a més es van inflar, són un col·lectiu, no sé si us en recordeu, però no deia tal tio i tal tio, no, era un col·lectiu, tenien un nom. I aquests paios van fer aquesta sèrie, la van concebre com un treball de final de carrera i se'ls va acabar convertint en un monstre. I quan la veus ara, de fet, avui que em veia escenes perquè alguna tele ho ha tirat, he pensat, ostres, que realment s'assembla més això d'ara que no pas a la pandèmia. La pandèmia pel fet de l'aïllament, pel caos, però en realitat el que s'assembla és això, no? Aquella idea de que no funciona res. I finalment, perquè veieu que a vegades, fins i tot el més absurd dels productes audiovisuals pot tenir un sentit social, fa unes poques setmanes Netflix va estrenar una autèntica porqueria de sèrie que es deia Día Cero. Día Cero és una sèrie protagonitzada per Robert De Niro, que és aquest actor que a mi m'encanta, el Robert De Niro, però tinc la sensació que o té molts deutes o vol tenir una jubilació molt daurada. Perquè als seus 80 anys insisteix a fer pel·lícules i sèries que no el mereixen. Llavors, aquesta sèrie és objectivament fluixa, comença molt bé i acaba molt bé, però enmig resulta que hi ha 4 capítols d'1 hora que es fan eterns. Però què planteja aquesta sèrie? Planteja què passaria si un ciberatac, que és això que de moment diuen que no ha passat, però bé, imagina't, nosaltres a casa som de la teoria de la conspiració. Sempre pensem el pitjor. Llavors, què passaria si un ciberatac ens deixés literalment indefensos i ens demostrés com a societat que no estem preparats per afrontar aquest tipus de situacions? Que és una mica el que ens ha passat aquests 2 dies, no he tingut aquesta sensació. Jo abans ho explicava a la meva parella, no? Vaig anar al Pakistanès a sota casa per mirar de comprar alguna cosa comestible i van sortir gent amb moltes llanternes. I és una cosa que em va al·lucinar, vaig pensar, per què diverses llanternes? No en tenia el concepte, no? Però realment és així, fixeu-vos, aquestes sèries, fins i tot Día Cero, que té escassament 2 mesos, han plantejat escenaris que tu els veus, jo recordo de pensar Día Cero, que exagerat, o sigui, la gent, tio, treuen l'exèrcit al carrer, no sé què. Ahir l'exèrcit va anar al carrer aquí a Espanya. Llavors vas pensar, és increïble com la televisió d'alguna manera ens emmiralla constantment a les nostres pròpies crisis. No? I és més, no és només que ens hi emmiralli, és que ens les prediu. Per això constantment, i per això us deia el procés de substitució cultural, arriba un moment que la sèrie es torna allò que d'alguna manera ens ensenya què està passant. Mireu, canviant de tema, no molt radicalment, que és el que parlàvem a propòsit del Cuento de la criada. És una sèrie que es basa en una novel·la escrita fa 40 anys i escrita
sobretot com a resposta a l'era Thatcher, és a dir, l'autora, la Margaret Atwood, va fer una mica com a antídot, com a demostració del que passava amb la societat britànica si continuava en mans de la dama de ferro. I aquesta senyora, que encara és viva, per cert, l'Atwood, va fer la novel·la, va ser un èxit de crítica, però en cap cas es va convertir en la icona cultural que acaba d'estrenar ara gràcies a la sèrie. I la sèrie, fixeu-vos, que ens ha creat una iconografia visual que d'alguna manera l'hem associat a la lluita feminista, l'hem associat a la lluita contra la repressió masclista, i és una sèrie que ha tingut més temporades de les pàgines que ha tingut el llibre de la Margaret Atwood. No he vist l'última, però m'han dit que és boníssima, que és la millor temporada des de la primera, sí. És que a mi em passa amb aquesta sèrie que em sento com clavant-me un silici apretant-lo. No us passa que fa patir molt, els que la mireu? No us fa patir? Sí, eh? No, aquesta l'has de digerir, aquesta. No, clar, no és allò de dir, vaig a mirar quina putada li fa el proper capítol. No, clar, és que jo la trobo... Sí, m'agrada molt, però admeto que no tinc clar... Li va passar una altra sèrie, salvant les distàncies, que és d'Amazon, que és The Man in the High Castle, Hombre en el Castillo, que és aquesta sèrie que imagina què passaria si els japonesos i els nazis haguessin guanyat la guerra. Aquesta sèrie, que parteix d'un llibre curt del Philip K. Dick, que és un dels meus autors de referència, què passa? Que l'adapten al llibre en els primers 6 capítols de la primera temporada, però és tot... Ja té gràcia, però clar, arribes al final dient, bueno, prou ja. Jo amb el Cota de la Creada tinc la sensació que l'han allargassat, és una sensació. També és veritat que passen gairebé totes, ja m'heu sentit dir alguna vegada en aquest curs, que totes les sèries són més llargues del que hauria... És una sensació que he tingut sempre. Llavors, doncs això que us deia, realment hi ha hagut una... Bé, el nostre ecosistema cultural s'ha tornat aquest mirall que ens torna a la sèrie. I torno al que us deia a la primera sessió. Això té a veure amb aquella imatge que us evocava el primer dia, aquella famosa imatge per il·lustrar l'arribada de les televisions a les llars. Aquella imatge tan prototípica i patriarcal d'una família que estan asseguts en un sofà. L'home, per cert, va amb traje i corbata i la dona va amb rubos. Això també era dels anys 40-50. I els nens asseguts a terra mirant la tele. És la televisió, és aquell concepte, aquella cosa patrimonialitzada, la llar. I això és exactament el que ens ha passat, sense saber-ho, tot i havent superat amb força aquella imatge, i fins i tot el que la tele ensenya, perquè no tenim una tele convencional, ara tenim allò que us deia, la tele a la carta, que en el fons és un engany, perquè t'estan dient el que has de mirar tota l'estona. Però tenim el miratge d'escollir, però no ha canviat tant aquesta icona. És a dir, continuem sentats davant de la tele i quan digerim aquest producte, automàticament l'incorporem al nostre imaginari i el convertim en exemple de tot. La prova és que aquests dies hem utilitzat sèries pretèrites per parlar del present i molt probablement d'aquí un temps tindrem pel·lícules i sèries basades en això que ha passat aquests 2 dies. També és veritat que no tinc clar si tindrà l'impacte cultural d'una pandèmia o d'una guerra, que en tot cas sempre generen aquest tipus de metàfores. Però és veritat que crec que sincerament que la distopia, que és un gènere que en televisió, pràcticament dels seus orígens, s'utilitza, i us he parlat molt de la ciència-ficció de la televisió, que és fonamental per entendre l'evolució del mitjà, crec sincerament que és una cosa que no ha parat de créixer i que continua arribant. Vull dir, encara avui, a propòsit de Bosch, que en parlàvem aquests dies, mireu que hi ha sèries ambientades en illes tropicals. Fins i tot tenim una sèrie on hi havia policies que anaven en bicicleta, no sé si la recordeu, que la feien als migdies. Pacific Blue, que te'n recordis del títol, és una cosa molt pertorbadora. Jo he estat dubtant, com es deia? Sabia que tenia un Pacífic al títol, però és veritat que la miràvem tots. Clar, a l'hora de dinar, la poses, gent amb calça curta, és divertit. Llavors, tenim sèries per tot. Però vull dir que fins al punt que la televisió ens ha subministrat un producte d'entreteniment que l'hem comprat sense reserves. I hi havia, no sé, Hawaii 5.0, que és una sèrie que després es va remaquejar bastant dignament, per cert, però havíem vist moltes illes tropicals i moltes illes desertes. Recordo una sèrie d'animació dels 80 que ens va traumatitzar molts, que era La família Robinson, que era una sèrie que ens va traumatitzar tota la generació nascuts dels 70, perquè els japonesos això ho tenen, que fan sèries que són aparentment normals, i després hi ha un gir que dius, però què és això? No sé si heu vist al final de Doraemon, ja sé que no teniu edat, jo tampoc, però ho he vist, és que té tenir un fill de l'edat del meu, i vaig al·lucinar com acaba aquesta sèrie. És a dir, és la cosa més trista que he vist mai en pantalla. Llavors, tot aquest producte cultural sembla que no, però no ho sabem, però ho tornem a digerir. És a dir, Lost és l'exemple d'això. Lost és una suma de coses molt ben organitzada, molt ben actualitzada, però havíem vist milions de sèries ambientades en illes amb un misteri. En el fons, milions, els 80, així. Però, en canvi, quan la mirem, hi ha un salt generacional que passa a ser
Lost passa a ser el referent. No? Doncs ens passa absolutament tot. Cada generació té un producte visual equivalent a l'anterior. Per exemple, alguns van viure Expediente X com una autèntica revolució, no l'havia citat mai encara, que és una cosa que no entenc, perquè va ser una de les meves obsessions en el seu dia. És a dir, m'agradava tant que fins i tot David Duchovny em semblava un bon actor en aquell moment, cosa que té molt mèrit, perquè la bona era ella i com s'ha demostrat després. Però aquella sèrie, quan la poses en context, te n'adones de la revolució que va representar veure una sèrie en prime time que tractava aquests temes. 20 anys després, perquè em passar gairebé 20 anys, va arribar Fringe, que era la seva claríssima substituta, no? I ara en trobaries una altra. Mindhunter, que abans en parlàvem amb Eduard, Mindhunter és una sèrie que és hereva d'aquella tradició de sèrie sobre assassins en sèrie, psicòpates, FBI. No? Aquesta sèrie en concret va del moment en què s'acunya el terme serial killer. No? Clar, la televisió sempre, d'alguna manera, reformula els seus propis productes. I amb això aconsegueix el que us deia abans, aconsegueix que es converteixin en el nostre mirall constant i que tot això sigui el nostre referent cultural permanent. Al fil d'això, avui us he preparat, que jo crec que ho heu agafat tots. L'altre dia un assistent em demanava, de fet em vas dir un PowerPoint i vaig pensar, un paper, és a dir, aquest paper he de dir que jo havia passat en format llista, però l'Eduard aquí, que és un tio pulcre, i ha posat fins i tot el logo del museu. I hem fet una llista d'aquella, aquí teniu la llista, escrita en Word i Arial 12. Llavors, aquí us he intentat posar algunes de les sèries que més he referenciat durant el curs, però també us he posat alguna cosa de la que no he parlat durant el curs, però que em sembla interessant veure, i el més important, que és el que tothom sempre em demana, o sigui, tu si ets recomanador de sèries en aquesta vida, tu dius el títol, però el primer que et pregunten és a on? Si és més, jo crec que podria dir on sense el títol i em diria val. Llavors, he posat el nombre d'episodis, que és una cosa molt important, perquè se'm veu gent ocupada i no voldria... tot i que hi ha una sèrie que té 150 episodis en aquesta llista, perquè he pensat que igual, però veureu que hi ha com un híbrid de gèneres, de formats. Durant el curs he anat desgranant una mica els diferents tipus de sèrie, no? La procedimental, la minissèrie, l'antologia. He intentat que hi hagués una mica de representant de tot, sobretot ho he fet més d'època moderna, perquè és veritat que en algunes sí que us hi posava la dimensió desconeguda, però actualment no està a plataforma. Si voleu esquitxar, està en DVD, però comprar tota la sèrie de la dimensió desconeguda és car. Hi ha alguns casos bastant curiosos. The West Wing ara no està a plataforma, que ho he citat moltes vegades, però The West Wing ho estarà perquè al juny Amazon recupera els drets. Jo us ho vaig explicar un dia. En moltes plataformes veureu que la sèrie desapareix, que no tranquil·litzeu-vos. Sempre torna. El que passa és que és veritat que a vegades la cedeixen a una altra o a vegades renoven drets al cap d'un temps. The West Wing és una sèrie que ha estat sempre entre Amazon i Disney. Com que Disney no té diners, sembla una broma, però no és veritat, s'han gastat molts diners i no en tenen per comprar drets externs, ara intenta no renovar drets. Llavors tot això acaba a Amazon, que són els rics de veritat. Estem parlant d'un senyor que ha anat a l'espai, és a dir, que s'ho pot permetre. Llavors, he intentat que hi hagi un híbrid de tot això. Entre les sèries que no he citat mai, perquè també volia dedicar un apartat a això, us he posat, per exemple, un dia parlàvem de sèries de comèdia, i parlàvem de Friends, parlàvem de les sitcoms, que quan vaig dir la paraula sitcom vaig veure una negativa general. Veig que no hi ha grans... No us agraden les sitcoms, és a dir, els riures enllaunats. Ah, sí, us agraden? El dia que ho vaig dir vaig veure cares fent així, saps? Friends no, però això de Friends no ho pots dir en públic gaire aquí perquè és una zona de confort. Però hi ha gent... Jo he vist llars trencades per culpa d'aquesta afirmació. Més que el procés, és a dir, no pots dir que Friends no t'agrada en aquesta vida, tot i que jo soc dels que pensa que han venit malament, això ja ho hem parlat. Però bé, és que us he dit això, però aquí el nen l'ha vist 3 vegades, o sigui, poca broma. Però hi ha una sèrie d'humor que jo crec que és un èxit als Estats Units, i aquí s'ha vist molt poc, si teniu la plataforma Max, és Larry David, el show de Larry David. Larry David és el millor que havia passat a la humanitat. És un tio que odia la gent, que fa una sèrie que és com un documentari, això que fa el documental, ell fa d'ell mateix, està ple de cameos de famosos, i és ell opinant sobre la vida i sobre l'art i sobre tot. És una mena de Ricky Gervais, si coneixeu el personatge, però a l'americana. De fet és al revés, Ricky Gervais és un Larry David a la britànica. I és un tio, de veritat, és impossible no acabar
plorant de riure amb aquest paio. Perquè diu, sabeu aquelles coses que tu on vas pel carrer diries a la gent però no dius perquè hi ha un pacte social i no vols una guerra civil? Doncs en Larry David les verbalitza. I és de les coses entre incòmodes i divertides que veureu mai. I us l'he posat a la llista. També us he posat un parell de curiositats. Hem parlat poc, perquè també he preferit anar per altres vies, del gènere del fals documental, que és un gènere que en televisió dona moltes alegries. Hi ha una sèrie també a Max que es diu How to John Wilson, no sé si la coneixeu, veig que per aquí sí. Aquest tio és un individu que fa coses del tipus, dedica un capítol sencer a parlar de les vestides dels paletes. I pot semblar una tonteria, però aquest paio, és que és un autèntic sonat, perquè està com una campana, però també a la vida real, agafa un equip de càmera, filma les vestides i ell va opinant sobre les vestides. Això explicat no té gràcia, però de veritat que si ho veureu direu que és la cosa més brillant que heu vist mai. Acabes rient a cada capítol moltíssim. Són capítols de 20 minuts, 18, És superpelat, diguéssim. I us l'he posat aquí també perquè he pensat que així potser us descobria un producte que de manera normal no és accessible. He posat un aquí que tampoc ha sortit, però que em quadra molt amb el discurs amb què he començat el curs d'avui, que és aquesta cosa de les sèries que es tornen referència. Years and Years. Years and Years és una sèrie que va parlar de Trump abans de Trump, va parlar de la pandèmia abans de la pandèmia, va parlar de la crisi migratòria abans de la crisi migratòria i va parlar de la regressió de drets abans de la regressió de drets. És una sèrie absolutament extraordinària, amb Emma Thompson fent un personatge que et fa autèntica por i que és la història d'una família amb totes les derivades, prefereixo no explicar gaire, són molt pocs capítols. Ara no està a plataforma per un misteri que no entenc, perquè és d'Amazon i no està a Amazon. És que inclús l'he buscada avui, perquè m'ha sortit que no hi era i dic, no pot ser. Suposo que també és un tema que van cedir els drets a algú, potser cau un dia d'aquests a Movistar, però si la podeu recuperar la mireu, és de veritat increïble. I aquest mateix creador, Russell T. Davies, té una sèrie que va emetre TV3 fa uns mesos, que es diu It's a Sin, que és una crònica del SIDA dels anys 80 a Gran Bretanya. És una sèrie absolutament meravellosa, però això sí, no és una comèdia. Comença com una comèdia, però acaba amb les bufetades més grans que a mi m'ha donat una ficció moderna. O sigui, vaig acabar trist, però com poques coses de la vida. De fet, vaig plorar més amb aquesta sèrie que amb la majoria de funerals que he estat. Llavors, us he posat Deadwood, que és una sèrie que és una particularitat. Deadwood és un western que es va cancel·lar abans de temps, que és una autèntica joia d'HBO, però en aquesta política que té HBO ara de derivar a altres cadenes, ara es troba, atenció, es troba a Movistar i a Sky Showtime, que també és un altre misteri que gràcies a voler fer aquesta llista he descobert aquesta migració de drets. Inclús he buscat informació i HBO ha convidat el seu catàleg, ha dit, algú interessa això? Doncs té. Això ha passat amb Dos metros bajo tierra també, que també us ho he posat a la llista, que és una autèntica obra mestra, i que a 2 metres sí que la té HBO, encara és a Max, però està a Netflix, que això també em sembla. Ha passat amb altres, A Netflix també hi ha Band of Brothers, que és una de les millors sèries bèl·liques que s'ha fet mai, que és aquesta sèrie que és una mica hereva de Salvador Soldado Ryan, que l'Spielberg i el Tom Hanks van produir per parlar d'un altre front de la guerra. Sabeu que van fer-ne un altre, que es deia The Pacific, que és el front japonès. Aquestes sèries estan a Netflix, són boníssimes, de veritat, boníssimes. I a més, són com pel·lícules fetes rodades en cine, en càmera de cine, i veure-les ara és al·lucinant que algú produís això a principis dels 2000, perquè ja té uns anyets, la sèrie aquesta. Llavors, més coses que us he posat. Per exemple, The Thick of It és una sèrie britànica que està filming. Hem parlat molt de The West Wing, però, diguem-ho clar, l'humor en política encara... És veritat que sembla un oxímoron, però hi ha sèries còmiques polítiques, l'altre dia aquí parlàvem de Ser ministre, que és una sèrie meravellosa i que aguanta com el primer dia. O sigui, la veus vella per les càmeres, però en realitat l'humor és inalterable. És el mateix que passa amb l'Escurçó Negre, per exemple. Doncs l'Escurçó Negre, de fet, és més moderna ara que quan es va estrenar. Però el The Thick of It és la història... No sé si heu vist una pel·lícula que es diu In the Loop. Us sona? Que surt el James Gandolfini, que va ser un dels seus últims papers abans de morir. In the Loop és la versió en pel·lícula de la sèrie. La sèrie va sobre Malcolm, que és el cap de premsa, aquell boig del primer ministre que està com histeritzat tota l'estona insultant polítics, i és la cuina de la política. I fa molt riure, The Thick of It. O sigui, té un títol raro de recomanar, per això us l'he escrit, The Thick of It, que és un joc de paraules, i és una sèrie que el Peter Capaldi, que és l'actor protagonista, molta gent el coneix per Doctor Who, perquè és un dels múltiples Doctor Who's que hi ha hagut. Però és un actor meravellós i en aquesta sèrie, de veritat, mirareu la política d'una altra manera, només us diré això. O sigui, de fet, la política s'assembla més a The Thick of It que a The West Wing. Llavors, quan la mireu, direu, hosti, això és acollonant. Llavors he intentat també posar títols. Hi ha una sèrie, hi ha un tipus de sèrie
que estan en els llims, m'explico, que no estan ni en el primer moment de l'impacte cultural de la televisió dels 90, és a dir, no està a l'època Urgencias, The Wire, Sopranos, tal, o sí que hi està, però el no haver estat projectada aquí quan tocava, tot i que s'ha estrenat després, la gent la ignora. I la més gran d'aquestes injustícies és la sèrie The Shield. The Shield aquí es va emetre per TV3 amb el títol Big McKee. No sé si us sona. No? És una sèrie policíaca que té moltes temporades i que és un retrat de la corrupció policial. És posar play, ara està molt vist ara, si poseu play no acabareu. És increïblement bona, de veritat. Us ho he posat perquè no havia sortit encara i he pensat, es parla molt de The Wire, amb raó, perquè és boníssima, però The Shield és el mateix tipus de sèrie i us la recomano moltíssim, perquè a més entendreu moltes coses de les transformacions que us vam parlar un dia dels policies, no? Que al principi era tot parelles de policies amb casos que s'acabaven, no? Les Calles de San Francisco, totes aquestes sèries, i després passen a mostrar la feina policial des de dintre. No? I una altra gran sèrie que tampoc està a plataforma, que és Policies de Nova York, que potser la recordeu, que sortia de CSI Miami, abans de posar-se les ulleres de sol, i que era una gran sèrie també, perquè eren els mateixos de Canción Triste de Hill Street, la recordeu, aquesta sèrie? Aquesta sèrie era boníssima en el seu dia, perquè ningú s'havia atrevit a fer una sèrie tan humana dintre d'una comissaria. No? També us he posat alguna fricada. Jo soc molt friqui, jo soc de Fantàstic, tal, i per tant sempre aprofito per colar el meu, però això que us diré ara, fins i tot un no fan del Fantàstic us ho diria. Battlestar Galàctica, la sèrie, és probablement una de les millors sèries polítiques de la modernitat. No és conya, està ambientada en l'espai, hi ha naus, hi ha trets, hi ha moltes coses, però les trames són les d'un thriller polític tradicional. Llavors, si no us agrada l'espai, potser no ho proveu, però si entreu és una sèrie que descobrireu que té un fons molt profund, és a dir, està molt ben feta. Sí, als anys 70, amb en Bonanza. Clar, Battlestar Galàctica, la primera, és una sèrie de l'any 77 que és en certa manera conseqüència de l'èxit de la Guerra de les Galàxies. També va haver-hi el Buck Rogers, recordeu el Buck Rogers? Buck Rogers és aquella sèrie on l'actor protagonista anava vestit com si tingués els músculs del Schwarzenegger, però no els tenia. Llavors, vist avui, és com sembla un porter de discoteca de disco xupi-guai, és tremendo. Sí, La fuga de Logan es basa en una pel·lícula, de fet, molt superior, t'he de dir. La sèrie era... També hi havia una sèrie del Planeta dels Simios, que molta gent no la recorda i crec que és un acte de justícia col·lectiva, perquè clar, les pel·lícules són molt bones i la sèrie... Llavors, el cas de Galàctica és l'invers, anem a portar a la tele la ciència-ficció que d'alguna manera emanava de l'èxit de la Guerra de les Galàxies. La Galàctica original estava bé, Vista avui penses, a veure, aguanta molt dignament. De fet, va haver-hi una sèrie i una pel·lícula. Però clar, veure en Bonanza, el pobre actor, que és un actor sensacional, vestit amb botes altes i de l'espai, home, era un xoc com a mínim emocional. Llavors, perquè clar, els que veiem Bonanza a casa meva, es veia el Telenotícies i Bonanza, era com una mena de designi. Llavors, és una sèrie que és veritat que té un punt setantero amb algunes coses, amb la banda sonora, però ostres, i el Ronald Moore, que és el creador de la nova, va decidir, ostres, vaig agafar aquest imaginari i m'ho vaig prendre en sèrio. I és una sèrie que a mi m'ha passat de recomanar-la amb la meva efervescència, ho heu de mirar i tal, i vaig a mirar-me, pobre tio, tan gran i tan talós. Però llavors la miren i em diuen, és boníssima, és que és molt bona, realment molt bona. I a més t'enamores molt dels personatges i a més va ser una pedrera d'actors televisius que després segur que heu vist. I direu, ai mira, aquest és el d'Agost, aquest és el de tal. És una sèrie. Després, la gran hereva de Galàctica, si teniu a Amazon, és una sèrie que es diu The Expanse, que és absolutament extraordinària i que té un aire. De fet, sembla un spin-off, segons com, perquè s'assembla molt narrativament. Llavors, què més? Com que he intentat, soc conscient, a vegades quan recomano sèries, per a alguns són massa llargues, per a altres són massa curtes, però les sèries curtes, jo un dia us ho deia, les minissèries les agraeixo. Hi ha una sèrie que es diu When They See Us, Així no es ven, la van titular aquí de Netflix. No sé si coneixeu la història d'un grup de nanos, uns joves negres, que els van acusar d'una violació i crim a Central Park, i van anar a judici sense proves, fins que un advocat va aconseguir demostrar que aquests pobres nanos no estaven ni allà. Llavors, aquesta sèrie és 4 capítols que us trencaran el cor, perquè està molt ben feta, i és una sèrie de Netflix, que Netflix moltes vegades, això és el que premia un arma utòpic. Que ens estafen, és una vergonya i no sé què. Sí, però és veritat que Netflix
té de tant en tant la bona idea de donar veu a creadors com Ava DuVernay, que és la creadora d'aquesta sèrie, és una activista absolutament extraordinària i que té pel·lícules també molt bones. I és una sèrie de 4 capítols que, a més, és molt immersiva, és a dir, està molt ben feta, la recreació d'època. I he pensat, posa'ls alguna cosa curt, que no sigui dit. També us he posat coses molt llargues. Us he posat coses que sembla mentida que no estiguin a plataforma, com el Monty Python Flying Circus, que es va emetre pel 33 en el seu dia, va estar filmant una temporada i ara no hi és, però jo crec que acabarà tornant. Però si voleu veure... Els Monty Python van fer fa 50 anys el que encara no hem superat. Llavors, aquesta sèrie, quan la veus, al·lucines que algú fes aquests guions. O sigui, que la BBC algú digués, comprem això, és una cosa que em té fascinat. Clar, és que trenca amb tot, és a dir, es foten de tot i de tothom. Llavors, he posat alguna antologia que es parla poc, per exemple, Fargo. Fargo ha tingut la desgràcia de ser una sèrie inspirada en una pel·lícula que va guanyar Oscars, que està ultra reconeguda dels germans Coen. Però la sèrie Fargo, tot i que cada temporada és diferent de l'anterior, perquè és una antologia, jo la trobo una de les grans sèries modernes. Té temporades absolutament increïbles. Mira, potser excepte, crec que és la quarta, la del Chris Rock. Aquella és l'única que no vaig entrar gaire. Primera, perquè el Chris Rock costa de creure sobre un paper seriós. I a més és doble, perquè em penso fa de germans. O no, és en McGregor que fa de germans, a la tercera. És el McGregor. Sabia que algun estava duplicat i no recordava quin. Però excepte aquella, i tot i així aquella té el seu què, és una sèrie, l'última amb en John Hamm, el de Mad Men, és boníssima un altre cop. Llavors és una antologia que a més està tota a plataforma, però ha perdut la bona estrella. Això passa molt. Quan una sèrie s'allarga tants anys, hi ha un moment que l'espectador desconnecta. Sabeu a quina sèrie havia passat molt això? Potser la sèrie de terror moderna que més ha influenciat inclús el gènere a nivell cinematogràfic, que és American Horror Story. American Horror Story porta 14 temporades. I jo estic descobrint del meu entorn que ningú ja sap per quina temporada va, ni sap si ha vist l'última. I a més s'ha com duplicat. Ara hi ha American Horror Stories, hi ha American no sé què. Són del Ryan Murphy, que és un tio que té un cub inquiet i que fa milions de sèries, i a mi m'agrada molt, però és veritat que és impossible seguir-lo imaginari, aquest home. Hi ha un moment que es desborda. Però a mi American Horror Story m'encanta. La segona temporada, que passa en un sanatori mental amb la Jessica Lange fent d'infermera, és de les coses més terrorífiques que he vist mai. No per la Jessica Lange, que també, perquè fa una por, la dona aquesta, brutal, però és veritat que són sèries que a principis del 2010 van fer una eclosió i després han quedat molt desaparegudes i que val la pena reivindicar-les. Després us he posat per separat, però estaria bé que les veiéssiu seguides. De Breaking Bad n'hem parlat, però Breaking Bad té un spin-off que es diu Better Call Saul, que és tan o més bo, m'atreviria a dir, que Breaking Bad. És una sèrie extraordinària, per mi, cuinada a foc lent, això sí, Breaking Bad és com més, com ho diria, més embolcallant. És veritat que Better Call Saul té un altre to, però és una sèrie increïble, però increïble. I trobo que té un terç dels fans dels que té Breaking Bad. Aquí no us agrada? Cares? No tant, Jo soc dels molt fans. M'agrada molt en Bob Odenkirk, que les he posat per separat, que és trampa, però les podeu veure. Home, a veure seguides té la seva què, ja veureu per què, no us explico per què, però si les veu seguides té com molta gràcia. Better Call Saul, estan relacionades. De fet, és dels mateixos autors. Després us he posat un parell de sèries d'aquestes que han quedat també enterrades pel pas del temps. Una és Roma, que és una de les grans mirades que s'ha fet sobre la República Romana. Dic la República, però després ja evoluciona cap a l'imperi, però no arribes a veure'l. És una sèrie de 2 temporades de Max, que ara també està a Movistar, i que és una sèrie que jo crec que no s'ha fet res semblant a nivell d'audiovisual modern. O sigui, no és un peplum, perquè no ho és, però agafa aquesta herència, aquesta tradició cinematogràfica i la porta a la TV amb molt d'èxit. De fet, Roma és allò que Gladiator només somia ser, per resumir-ho. Sobretot la segona part. Heu vist la segona Gladiator? Ben fet. Nosaltres vam riure molt mentre la miràvem. Va ser tal el riure de després que li vam agafar hasta carinyo, però no val res. Llavors us he posat, per exemple, Narcos, que no n'hem parlat del fenomen Narcos, però Narcos és la gran responsable, o una de les responsables, de la sublimació del narcotraficant, que és un concepte que hi ha llibres publicats fins i tot, perquè és veritat que aquesta sèrie ens va posar el mapa, va obrir el meló d'una cosa que encara continua. És com Sons of Anarchy, que va obrir la veda de les sèries de moteros, cosa que és molt benvinguda. Si hi ha una moto, jo no tinc carnet, però és igual, si hi ha una moto jo ho miro. Però Narcos és acollonant com, agafant un actor brasiler per fer de colombià, que era el Wagner Moura, tot i que ho fa molt bé, de Pablo Escobar, va, diguéssim, transformar la percepció col·lectiva dels narcotraficants, però no només això, sinó que va obrir un gènere. O sigui, encara fan sèries, Griselda, que té
escassament un any, era dels mateixos creadors de Narcos. No et va agradar gens. A mi em va agradar ella, la Vergara, però la sèrie és veritat que és discutible. Però Narcos, a més, va obrir... Clar, Narcos hi havia el Pedro Pascal, que ara el Pedro Pascal es va donar a conèixer per Narcos i per Joc de Trons. Hi ha el Boyd Holbrook, que és un actor que ara també el veus a per tot arreu, el propi Wagner Moura. Llavors, Netflix amb Narcos potser va donar la seva veritable campanada cultural. És una sèrie... Va haver de sortir el fill de Pablo Escobar a desmentir la sèrie. És a dir, és molt gros, això. És a dir, realment va crear una... Ara ens queda com enrere, perquè ja fa 10 anys de Narcos, però... Bueno, va revolucionar les campanyes de màrqueting, us en recordeu? Allà a Madrid, que hi havia aquella bona... Sí, va haver-hi polèmica perquè semblava una incitació a les drogues, però bé, jo la vaig trobar divertidíssima. Però és veritat que Netflix amb això innova molt, perquè les campanyes de Stranger Things també estan molt ben fetes, en general. De fet, són molt persistents. No us passa que tens la sensació que les sèries de Netflix te les han venut tan abans que ja estan estrenades? A mi em passa molt. Miro la data d'estrena i dic, ostres, si fa una setmana. Perquè totes les marquesines de Barcelona van plenes. Vull dir, tenen un nivell d'impacte, d'incisió publicitària espectacular. I després us he posat una sèrie que no... Un dia us vaig dir que no sóc un comercial d'Apple, però recomano molt que us poseu Apple, la sèrie. I una de les primeres sèries d'Apple és Ted Lasso. Ted Lasso, quan es parla de les comèdies... Mireu, a mi no m'agrada el futbol i sóc molt crític amb les comèdies. I aquesta és una comèdia sobre futbol. Però és una sèrie que n'hem parlat poc aquí, tot i que volia acabar per aquí, i ara us diré per què, que és el concepte sèrie zona de confort. No us passa que teniu una sèrie que és com casa vostra? És una sèrie on t'és igual que t'expliquin, però tu la miraràs. Per exemple, Eduard sabem que té You, no? És a dir, tu si hi ha un psicòpata que sedueix dones, tu ja... Heartstopper, boníssima Heartstopper. Has vist com acabarà, per cert? Amb una pel·li. Sí, sí. Passa que Heartstopper amb mi em passa una cosa. A veure si estàs d'acord. De tan maco que és tot, fa fins i tot ràbia. No, hi ha anorèxies i això. Però si m'hi treus això, és tot molt positiu. Tot els hi va bé. Sí, però fastigosament positiu. És a dir, prou. Entre ganes que arribi, no sé, Pablo Escobar i els doni una ratlla. No, jo, l'última temporada, és la que van a París, no? L'última temporada, la segona, vaig estar tota la sèrie pensant, i el drama on és? Perquè tot els hi va molt bé, aquesta gent, Sí, hi ha anorèxia, però bueno, parlen, s'abracen molt i tot va bé després, Això no és la vida, això no és Barcelona, Gràcies a Déu. No, ja, però, hòstia. Doncs això, les zones de confort, Ted Lasso, si no ho heu vist i no teniu Apple, jo conec gent que... La tercera temporada de Ted Lasso és un desastre, perquè es va rolar en pandèmia. Va passar en moltes sèries, això. Van voler integrar la pandèmia dins la narració i és una cosa que no va anar bé en general. The Morning Show també ho va fer i tampoc va anar bé. Llavors, la tercera temporada hi ha gent que diu no la vull comptar. Tot i així, jo soc dels que la van mirar amb un somriure perquè era ell, m'era igual. Si hagués sigut un pla fixe dels Jason Sudeikis dutxant-se, hagués pensat és una obra mestra, és que m'és igual. És a dir, és una sèrie que t'encomana el somriure. Jo la meva dels últims anys és Hacks, que us n'he parlat, de Max, que és la relació entre una actriu veterana i la seva guionista, que la trobo meravellosa. I a més l'altre dia, ara no sé si ho sabeu, però és una sèrie que li volen donar la Creu de Sant Jordi, això és una broma, perquè l'altre dia, el dia abans, el capítol que es va estrenar als Estats Units, el dia abans de la final de la Copa del Rei, a tot el capítol la protagonista va amb una samarreta del Barça. És una punyetera casualitat. Però els catalans som així, ho veiem com un símbol. I a Twitter la gent, oh, quin homenatge, pensava, idiotes. Fa 6 mesos que està rodada. Com voleu que sapiguessin que arribarien a la final de la Copa del Rei? Però la gent s'ho creia, és a dir, és molt fort. La gent és així, la gent és així. Llavors, perdoneu, un moment, és que jo mirant Twitter no m'ho podia creure. Que guai que Hacks s'hagin recordat d'això. No s'han recordat d'això, Hacks. És inviable. O està escrita per Tirèsies, el pitonisso, o no pots saber que la final serà el dia abans, el dia després de l'emissió del capítol. Llavors, la meva zona de confort és aquesta, actualment, és Hacks. En tinc moltes altres, també tinc d'Estudio, que també és d'Apple. Veus com som un comercial d'Apple? Però hi ha sèries que les miro i m'hi quedaria a viure. I volia acabar el curs amb aquesta pregunta. Quina és la sèrie on us hi quedaríeu a viure? O que heu repetit? O que lamenteu que s'hagi acabat? Això sembla que no, però és un tema. També hi ha gent que té pel·lícules. Jo, per exemple, tinc més pel·lícules que sèries, que són zones de confort. Per exemple, a mi em passa amb actors. Sabeu, Steve Carell, la The Office americana, a mi aquest senyor, tot el que fa és una zona de confort. És un tio, no sé què passa,
Em comença a passar de manera molt pertorbadora amb el Ryan Gosling. M'agrada tant el Ryan Gosling que inclús les duentes que n'ha fet, és igual, és el Ryan Gosling. En comptes si vaig mirant Ryan, a més li dic Ryan, no li dic ni Gosling, que és un primer símptoma de demència. Però que es fa molt, això, és a dir, dius pel nom, no? És en tal, és l'Arnold. Ja no és un Schwarzenegger, és l'Arnold. Que per cert té una sèrie a Netflix que no està del tot malament per ser feta a correcuita, perquè es nota que el guió no està polit. Doncs va, us faig parlar a vosaltres una mica. The Office és el tema, però quina? La britànica o l'americana? Què us passa amb l'americana? Els que teniu la zona de confort de The Office. He descobert que té molts fans, A mi m'agrada molt, però... Clar, però per què? Per què? Ho podem dir, no? Perquè no hi ha l'Steve Carell. Sense Steve Carell no hi ha felicitat. Això serveix a la vida en general. Però tot i així, fins al final allà vam estar, És a dir, jo soc dels... Passa que la britànica m'agrada tantíssim, el Ricky Gervais, perquè tots hem tingut un jefe com el Ricky Gervais. I jo crec que és... Bueno, hi tinc tant de carinyo que em passa que l'americana sempre penso. És una mica el gag que es porten ells dos a la vida real, no? Que sempre li diu, jo vaig inventar la criatura i tu me l'has explotat, no? Que surten els dos, que és genial. Sí. Doncs va, ell ha dit The Office, i Steve Carell en general. No teniu cap zona de confort? Algú té crims de zona de confort? Sort? He fet la broma i jo crec que... Ai, sí. Somebody Somewhere és aquesta que l'últim dia us vaig dir que era una sèrie d'aquestes que t'enamores, perquè és una sèrie sobre l'amistat, però ras i curt, però no l'amistat de Friends que no parlen de diners ni d'altres races, sinó... És una sèrie on les coses són... O sigui, la gent és grassa, no és guapa, riuen mentre es mengen. És una cosa que em fascina d'aquella sèrie. Hi ha moltes escenes al voltant d'una taula i la gent es descollona viva amb una anècdota de merda, perdó, I penses, hosti, és que això és la vida, vull dir, està molt ben capturat. I ella, la protagonista, que és la guionista, i el noi, és que te'ls menjaries. És tanta la complicitat que tenen que és brutal. És una sèrie curta, cada capítol dura uns 25 minuts, i té 3 temporades, crec. S'ha acabat, de fet, s'ha acabat per sempre, doncs està a Max. O sigui, aquesta sèrie justifica una subscripció. A més, Max és de les barates, creieu-me. Perquè Netflix ara val més diners que... En fi. Va, més zones de confort. No he tingut... Home. Amb el puro, home. Filosòfica. Sempre... Que a més, els dos protagonistes, diguem-ho, són en James Spader, que després s'ha fet molt famós amb la sèrie de Blacklist, que no s'ho deu creure ni ell, però perquè aquesta sèrie ha durat també 50.000 temporades, i l'altre és el William Shatner, que era el capità Kirk de Star Trek, que és un tio que a mi m'agrada. Una cosa, un mèrit que té el William Shatner és haver tingut una carrera de 60 anys sense ser bon actor. És veritat, el William Shatner no actua. Us heu fixat? Té la química amb Spader. No, queda bé. Bueno, de fet, Boston Legal va ser el primer gran èxit del David Kelly, que el David Kelly, a part de marit de la Michelle Pfeiffer, perquè porten casats 30 anys amb la Michelle Pfeiffer, és el creador de Big Little Lies, entre moltes altres. Llavors, el David Kelly és una institució de la tele i els guions d'aquestes escenes estaven basats en les trobades que fèiem amb el seu millor amic a l'edifici de la NBC, que anaven al terrat. I trobo, a més, passa una cosa. Hi ha un tio que es va dedicar a YouTube a editar totes les converses de la terrassa. I donaria per una sèrie tot ell, perquè els diàlegs són tan bons que t'hi quedaries a viure. Sí. És la cirereta. La cirereta. Va, més zones. Ah, sí, boníssima. Bueno. El Katrina. De fet, té el millor inici que jo he vist mai d'una sèrie, que comença ensenyant-te la devastació del Katrina i amb una banda musical que es prepara per fer una rua per les runes mentre la gent treballa. Allò és, jo no ho he vist mai, però a més són 18 minuts el que dura, tota la seqüència. Des que surten és increïble. Home, allò és...
No he entès mai perquè Tremé no té més nom. De fet, passa molt amb les sèries del creador de The Wire, que és el David Simon, que l'altre dia va estar a Girona, perquè també té, no sé, té aquella de Dius, que va sobre la indústria del porno a Nova York als anys 70, que és brutalíssima, però és que és molt bona. Sembla que estiguis allà, a Nova York, aquella. No sé com s'ho ha fet, però la recreació és espectacular. I té La Conjura contra Amèrica, també, l'adaptació, que també és molt bona i que també està molt d'actualitat, perquè és claríssimament una antessala del Trump, no? Vull dir que... Home, a veure, hi ha sèries que són zones de confort, clar, The Wire a mi m'encanta, però una zona de confort no. No. Vas fallar un dia? No, Carme, no t'ho hem perdonat mai. No gaire, ha sortit el títol. És que jo tinc una relació complicada amb aquesta sèrie. Jo tinc una relació complicada, ho admeto. Perquè, tot i que, de This Is Us penso el següent. M'enganyen molt bé, però m'enganyen, saps? Llavors, la nova sèrie dels creadors, que es diu Paradise, si teniu Disney+, és brutal. Allà m'enganyen, però em donen les pistes per deixar-me enganyar, no sé com dir-t'ho. This Is Us és, a veure, obre ull? No, obre ull. És això, This Is Us. I a mi això és una cosa que em subleva de la sèrie, tot i que admeto que és supereficaç. És a dir, jo hi ha hagut capítols de This Is Us que he estat remugant en veu alta tot el capítol i he acabat bramant com un nen. Que penso, però què et passa, Pep? No? Heu vist This Is Us? Molta gent veu This Is Us, que sí? I ploreu molt quan la mireu, també? Jo ho tinc... No diguis. Home, és que... Veus? Veus com no m'ho invento? Jo una, estic pensant, no. He vist alguns capítols 2 vegades que m'agraden molt. De fet, un dels protagonistes és el Teniente Castillo de Corrupció en Miami. Bueno, és el taxista de Wet Runner, és ell, en Edward James Olmos, sí. Sí, és amb aquella cara marcada. Sí, no, realment. Veus, Battlestar Galàctica és una zona de confort per mi, però perquè els personatges... És que quan connectes amb un personatge és al·lucinant. O fer el viatge. Un dia parlàvem de The Good Wife. The Good Wife és... A mi em va passar això, amb aquells personatges. Perquè, a més, l'Alicia Florrick, d'alguna manera, aquesta lluita constant que té contra l'entorn, te la fas teva, encara que no siguis dona o que no... Però és aquella cosa de l'opressió constant de tots els seus fronts, no? A mi m'agrada més The Good Fight. A mi m'agrada més The Good Fight. Però perquè vaig descobrir, mirant The Good Fight, què és el que realment m'agradava de Good Wife, que és la Christine Baranski. És a dir, aquesta actriu ja era la que salvava Mamma Mia del ridícul més espantós. Perquè no estaran les dots vocals del Pierce Brosnan les que salvaven Mamma Mia. Llavors, a Mamma Mia, jo cada cop que la veig, perquè és inevitable veure-la moltes vegades, perquè te la posen en vena, cada cop que la veig penso, aquesta dona es menja tots els altres. Meryl Streep inclosa. És magnífica. Llavors, The Good Fight, mentre la mirava, pensava, clar, a mi el que m'interessava de Good Wife, en el fons, o sigui, l'Alicia Florrick li passa una mica com a Anatomia de Grey a la Grey. És molt interessant, o podria ser molt interessant el seu dilema, però té molt a veure amb l'entorn, és a dir, amb les tensions amb l'entorn. I clar, les lluites entre la Christine Baranski i la Margulis crec que eren la raó de ser de la sèrie. Però era tan poderosa el personatge de la Baranski que quan desapareix la Florrick no la trobo a faltar. A més, la noia nova aquella, la britànica, com es diu, té un nom molt curt. Aquesta actriu és increïble. És increïble. Sí, desapareix molt d'escena, sí, perquè va fitxar per una altra sèrie. És que això passa molt. Sí. Cash Jumbo es diu, perdona, m'ha vingut el nom. Es diu Cash Jumbo, que és com un nom, i és una actriu, l'he vist en sèries britàniques, perquè ella és britànica, i és magnífica aquesta. Aquesta del cabell curt, sí. Doncs The Good Fight és boníssima i és anti-Trump, a més no poder. Hi ha un capítol directament que se'l cita i ella li diu que és un imbècil. Què penses, això és traspassar la quarta paret? No, ho següent. Sí, parla de l'actriu porno i ella li diu, és que és que té un imbècil. Què penses? Hòstia. En Trump, si els volia querellar i tot, a ella li costa poc, però es volia querellar contra la sèrie. Per això la feia tan militant que tots estàvem allà cada setmana, no? Sí.
Però bueno, les sèries d'advocats, no sé, un dia parlàvem dels oficis, a mi em passen les sèries, hi ha sèries que es tornen... Per exemple, jo en House ho passava malament amb els diagnòstics, perquè estava convençut que jo ho tenia. Però en canvi, a mi en House vaig entrar-hi tant a nivell humà que quan es va acabar vaig plorar, però no perquè em fes pena al final, sinó d'acomiadar-me de la sèrie. En Wilson i en House em semblaven part de la meva família. A més, la relació Wilson-House per mi és de les millors que he vist mai en un... És increïble. Sí, està molt bé i al final està molt, que no explicarem, però al final és superhumà i emocional i em va destarotar completament. No? O sigui, acomiadar-se d'una sèrie llarga costa. També em va passar en 24. És veritat que no n'he parlat i mira que m'agrada molt, però jo vaig al revés del món perquè a mi m'agrada trolejar. A mi m'agrada més Homeland a partir de que no hi ha el protagonista. Sabeu que el protagonista, en un moment que li passa una cosa, que el mig món va dir perdona, perquè l'actor es va emprenyar amb els productors i es va voler... Sí, però ella, per mi, és... La Claire Danes està increïble en aquesta sèrie i, a més, s'ha dit poc, però visibilitzava el tema de la salut mental en el gènere abans que ningú ho fes. Ara és un tema més recurrent, però en aquell moment ningú havia parlat de trastorn bipolar en una sèrie de manera tan regular. No? Llavors, a mi m'agrada més quan es torna una sèrie d'espies geopolítica, quan se centra en la història d'ell, que torna i tal... Bueno, també a mi amb Damien Lewis m'agrada molt, però pensava, ja prou, no? O sigui, ja està, ja s'ha sabut què passava, resulta que l'han programat, no? Perquè és la primera temporada. Llavors pensava, hòstia, que se'ls està esgotant, però a partir d'aquell desapareix d'escena i se centren en ella, vaig pensar, uau, aquesta sèrie m'encanta. Va durar 10 temporades i quan la van cancel·lar va ser, en sèrio, ja? La temporada aquella de Berlín, no sé si la recordeu, que investiga un atemptat, és increïble. O sigui, però ella era el mèrit, Ella és una actriu que a mi sempre m'ha encantat. Sempre m'ha encantat. A Milions m'agrada molt. Està genial tant ell com el Paul Giamatti. Però veus, Billions tampoc ho entenc. És una sèrie de Movistar que als Estats Units ho petava i aquí... Bueno, perquè va de finances i has d'entrar-hi. A mi això em passava una mica, salvant les distàncies, amb aquesta sèrie que em feia riure, tot i que no fa riure, que és Succession. Succession és una sèrie que costa entrar-hi, però un cop ets a dintre, vamos. Jo, a més, soc molt fan del actor que fa de pare, de Logan Roy, en Brian Cox, que ha fotut els millors insults que s'han vist en una... Però veus, Succession a mi em feia riure en el sentit que empatitzava amb les putades dels personatges. O sigui, veure rics patir, no esteu d'acord? És de les millors coses que ens poden passar. O sigui, els ricos també lloren, jo crec que per això va ser un èxit en el seu dia. No? Perquè realment, veure aquests personatges que tu no t'identifiquen amb res, ficats en el més absolut desastre, a mi és una cosa. I a més, Succession, us he de dir una cosa, és de les sèries modernes que millor ha entès la necessitat d'acabar-se. Va guanyar Emmys i el tio va dir sí, però em faré una més i cap a casa. Que la gent va dir, en sèrio? Però per què? Si estàs aquí. Perquè va dir, perquè jo no vull allargassar una sèrie, va dir en Jesse Armstrong, que és el creador. I trobo que això és una decisió valentíssima. Perquè haguéssim comprat tots 4 temporades més, però és igual, ell em diu, prou, aquí. Però bueno, no és una zona de confort. No ho és ni pels seus protagonistes, imagina't per tu. El patrón del mal és... Diuen que és la bona. Sí. Capítols. Sí, però està molt ben rodada, Jo saps per què l'he vista? Ara, això et dirà molt poc de les meves habilitats com a pare. El meu fill adolescent és molt fan de l'univers aquest. I ha vist el patrón del mal abans que jo. I jo sóc el professional, I em va dir, vas a veure, va inflar el cap, però d'una manera, de veritat, que al final la vaig veure com per dir, va, ja calla. I t'he de dir que em vaig enganxar molt al patrón del mal. Està molt ben feta, Passa que és el que dius tu, els actors són com de telenovela. I a més, semblen actors de cine mut. Perquè els han dit, quan vegis que la càmera s'acosta, sí que és molt expressiu. I fan... Només falten els cartellets. Penses, paio, tio, però... És molt manierista, però està molt ben explicat. O sigui, quan llegeixes... Jo soc d'aquests que després fa un Google. Això va passar de veritat o què? Llavors, és al·lucinant. O sigui, han recreat tal qual la història. Sí. I... El que és curiós és que no hi ha cap escena fotogràfica preciosa. Sí. No. Està rodada com un culabrot,
però amb un rigor històric tan gran i amb unes ganes d'explicar la història tan apassionada que tu entres. I no, us recordeu d'aquelles sèries dels 80 terribles, La dama de rosa i tot això? Hi havia més creativitat escènica allà que no pas a Patrón del mal. Però és igual, te'n passes 80 punyeteros capítols, perquè són 80, I més duren, perquè duren 40 minuts, vull dir que... Però està molt ben feta, sí. Però bueno, parlàvem de zones de confort i m'has dit el Patrón del mal. O sigui, a veure, què és el següent? Home, no, però és veritat que les sèries de llarg recorregut tenen una cosa d'efecte addictiu, no? T'atrapen, és com... Mira, ho he posat en aquesta llista. Bueno, Downton Abbey tenia la Maggie Smith. És que si tu tens la Maggie Smith en aquesta vida, en pau descansi, la Maggie Smith era aquella sèrie. Era una dona que... I va sortir el George Clooney allà, en un capítol, que és una cosa que encara no he paït. A l'especial de Nadal sortia el George Clooney, us en recordeu? També George Clooney a la Gran Bretanya és com... Bueno, però sí, és una sèrie fantàstica. Jo no soc, abans ho deia l'Eduard, jo no soc target d'aquesta sèrie, però en canvi vaig entrar, vaig estar allà ficat. I aquesta sí que té un punt de zona de quedar-t'hi a viure. Són sèries de tassetes, ara els he posat un nom. Sèries de tassetes. Passa que a mi, jo sempre preferiré abans això que no pas els Bridgerton aquests. Jo no puc, ho sento molt, Perquè una cosa és saltar-te el rigor històric per la diversitat, que jo estic a favor d'això, però aquella sèrie fa coses inversemblants. L'única cosa versemblant és que estigui narrada per la Julie Andrews, perquè la Julie Andrews hauria de narrar-ho tot en aquesta vida. De fet, jo trauria en Carles Porta i posaria Julie Andrews. Perquè explicat per ella ens semblaria tot més sostenible. Jo t'he de dir que les sèries aquestes cada cop em costen més, m'estic fent vell. Abans tenia molta paciència i deia, ai, mira, no, perquè aquest gènere, saps? Però, a més, són rellepades. De totes maneres, també podem parlar de sèries que odiem. Sabeu quina és la sèrie que més odiu del món? 3 paraules. Emily in Paris. Si em voleu torturar, no em poseu una presó turca. Poseu-me Emily in Paris. No l'has vist mai? Admeto que fins i tot tinc un problema amb ella, pobra noia, que no m'ha fet res. No, o sigui, li fa tanta mania a la sèrie que la veig en altres papers i penso, és Emily. Saps? Però té molt d'èxit aquesta sèrie. I a més ha aconseguit una cosa que té molt mèrit, que és atrapar els joves. Us deia que hi havia una crisi de... I tenen el demoscòpic demostra que és de les sèries amb un públic més transversal de Netflix. La mira gent de 14 i gent de 80. Això no ho aconsegueixen molt poques sèries, això. És el que dèiem un dia, no? Que costa... Sí. Què, cap més zona de confort? Bueno, aquí sí. No, perquè és de superherois. És que aquesta sèrie, els superherois jo soc molt fan en general, però aquesta sèrie en concret se'n fot del tema dels superherois. Sabeu quina és The Boys, aquesta dels superherois que descobreixen que són dolents? Són com uns personatges... O sigui, imagineu-vos un món on el Superman és un autèntic psicòpata, però clar, no ho sembla, però quan no mires, perquè assumim-ho. I a més aquesta sèrie té una cosa. The Boys, el personatge aquest que us dic es diu Homelander, aquí li diuen el patriota, en castellà es diu el patriota. I l'actor que l'interpreta, que és el protagonista de Banshee, que és una altra sèrie recomanable, l'Anthony Starr, està genial. Es fa tan odiós que l'acabes estimant. Nosaltres estem esperant la propera carnisseria. A veure qui matarà avui. Hi ha un punt d'això. És una sèrie que no té pietat. És a dir, no us encarinyeu de cap personatge, perquè us asseguro, i no és cap spoiler, morirà. I a més morirà carnisserament. I a més el protagonista és el Jack Quaid, que és el fill de la Meg Ryan i el Dennis Quaid. És el perfecte híbrid entre els dos. Que és un actor que ara s'ha posat molt de moda i a mi m'agrada molt en aquesta sèrie aquest nano. Ara li passa de tot, el sodomitzen, el peguen, li maten la nòvia. És una cosa de veritat. És aquells herois que et passes la sèrie pensant, però tio, fota't al llit i no surtis. Però us la recomano. Ara, és molt violenta, és molt crua, molt crua. Que a mi m'ha passat que l'he recomanat, a la ràdio una vegada la vaig recomanar i a Twitter la gent em deia, però... Clar, és que és molt xunga, és veritat, I després hi ha una sèrie de Netflix que no he posat aquí, que la recomano molt sempre que... Hi ha un director que es diu Mike Flanagan, que a mi m'agrada molt, que és el director de House of Haunted Hill, que és una sèrie de terror de Netflix boníssima,
i que té una sèrie de la qual no us explicaré res perquè és milionari verge, que es diu Missa de Medianoche. Algú ha vist? Missa de Medianoche és la història d'un capellà que arriba a un poble d'aquests que està com aïllat enmig del mar, diguéssim, una illa d'aquestes. I el capellà crea com una mena de magamaró perquè vol fer uns canvis a l'església. Fins aquí dius, bueno, pot ser interessant, mireu-la. Tingueu estómac? No, és una minissèrie diria, de 7 episodis. A mi em sembla boníssima. Puc explicar-ho, no? El que em va passar? La vaig recomanar per la ràdio, però clar, a la ràdio intento no fer spoilers. I vaig explicar el capellà, l'atmosfera, tal. I la meva sogra va escoltar-me i va dir «Ai, en Pep ha recomanat aquesta sèrie, vaig a mirar-la». I després li va dir a la pobra Marta «En Pep, m'ha fotut aquí». Però la dona va aguantar, la va veure tota i em va dir «No, ja m'ha agradat, però clar, és que hi ha una escena en concret que et queda aquí». És molt xunga, però no us puc dir de què va perquè és que és millor no saber-ho. Però tota la gent que em va escoltar aquell dia a la ràdio és probable que la sogra, perquè crec que m'estima, però hi ha molta gent que no m'estima i que encara ara... És que és veritat que bueno, si no t'agrada el terror i no vas preparat, perquè no sembla una sèrie de terror, però més 3 capítols dius, ai, però això és un thriller religiós, té un punt Bergman, saps? I després fa, però com un mitjó gira, i dius, cabron, m'han enganyat. És boníssima. Aquest el Mike Flanagan, seguiu-lo perquè és un director de terror que a mi m'encanta. Aquesta House of Haunted Hill és la història d'uns germans que recorden que el seu pare els va treure de casa una nit perquè hi havia un fantasma. El punt de partida és aquest. És de fantasmes, però acaba sent la història d'una família. I si t'abstreus de la cosa del fantasma, que ja sé que hi ha molta gent que li costa, i que el fantasma heu d'assumir que fa molta por, el d'aquesta sèrie en concret, però és una gran sèrie. El Flanagan jo el recomano molt, però us ha d'agradar el gènere. Si sou dels que no dormiu després de veure alguna de terror, no ho mireu. Està a Netflix. No l'he posat, no l'he posat. Home, sí, Bueno, però per ser justos amb l'audiència, el problema de la tipologia, el problema del fantasma és la tipologia del fantasma. Perquè és un fantasma que té el coll, no? Li diuen la xica del cuello torcido, no? I cada cop que apareix, hòstia, a veure... no és d'ensurs. No és d'ensurs, no és de... no. Però mira, van sortint escenes, diu, no hi ha escenes, no, la del cotxe, la del no sé què. No, clar. Aquella sí. Hi ha un moment, sense fer spoilers, perquè al final, hi ha un moment que una de les noies, perquè són 2 germanes, són una família amb diversos germans, està estirada en un sofà i el fantasma el té flotant en paral·lel, que allò a mi em va... O sigui, no és un susto, però dius, ai, Déu meu. I a més en aquesta escena en concret hi ha el twist que et fa donar de què va tota la història. I vaig al·lucinar molt ben resolt que està. Fa un únic plano i entens perfectament què és el fantasma. Llavors és boníssim. Però veus, l'estem venent molt, però si la veieu direu, aquells cabrons van dir que no. Perquè té els seus moments. I és una minissèrie. De fet, cada temporada, ell està adaptant a cada temporada un clàssic de la literatura. La segona temporada adapta Otra bota de tuerca en Henry James, que també és una història de fantasmes, que és la que va inspirar. Diguéssim que Amenábar la va copiar a Los Otros. I són 2 temporades de Netflix que la gent no es mira, però que en el seu dia el fan va dir hosti, això és molt bo. Perquè el terror el recomano poc perquè ja sé que és un gènere, a mi m'agrada molt. Però si em seguiu gaire, acabareu siguent feligresos de la meva causa, com a Missa de Medianoche. És a dir, jo he portat molta gent al terror, en sèrio. Hi ha gent del meu entorn, a tu t'agrada també, a més que és un gènere. Mira, From, nosaltres som superaddictes. Però clar, From té un problema, és la nova Lost. És la nova Lost, claríssim. I en Michael fa de Michael. En Michael, que és el traïdor, us en recordeu, no? Llavors, però From fa por. S'ha de dir que fa por. A mi hi ha moments que dius, hòstia, que no corrin. És que surten com uns espectres i més i riuen. Sí, és com sortir de l'ús de gas a les 5. Tot de gent. Ara, From, la Marta l'estic perdent perquè el gir final, t'ho vaig explicar això. És que és una sèrie que has de fer un acte de fe perquè cada cop ho va embardissant més.
I és veritat que hi ha un moment que dius, jo compro perquè jo tota la ciència-ficció la compro. Però és veritat que has de fer un acte de... Algú d'aquí li agrada el terror o no? Aquí sí? Depèn. Clar, a l'era de les plataformes ha passat que hi ha moltes pel·lícules que no han anat al cine i sí a plataforma de terror. I tenen autèntiques joies. Jo sempre en recomano una. És la meva obsessió moderna, una pel·lícula que està a Disney Plus que es diu Barbarian. Heu vist Barbarian? Mireu-la, feu-me cas. D'acord, patireu, hi ha algunes escenes que patireu, però és que és una pel·lícula tan bona que val la pena veure-la. És el gènere actualment que més experimenta, jo per això ho recomano tant. Però en sèries ja et dic, tens on triar a remenar. I és un gènere del terror que sí que es fan coses, però no tant. I de comèdies, que és un gènere que em demanen molt, recomana'm una comèdia. Costa trobar comèdies bones. Jo us ho vaig dir un dia, a Disney Plus n'hi ha una que a casa la vam mirar allò, que es deia English Teacher. Si teniu Disney Plus, mireu-la. Jo ho recomano molt i estic descobrint que la gent que la mira riu molt. És que no us passa que us costa riure en una sèrie? A mi em costa riure. Que sí? No. El què? Perquè has vist de tot. Ja has vist de tot. Però és veritat que l'humor és una cosa per desconnectar, et pregunten molt, i costa molt trobar un tipus de producte. Jo, a veure, el tema de les zones de confort, que per això us ho he preguntat, és que costa molt trobar sèries que et creïn una empatia, una connexió, és veritat. Connexions emocionals costa molt trobar-les, que siguin netes, vull dir. És a dir, aquella cosa que et fan somriure, que et fan evadir. Quina? La d'en Tom Selleck? És la d'en Tom Selleck, no? Et fa somriure, Família de policia. Bueno, és que a més, que dura tant, perquè té no sé 50.000 temporades també, s'ha acabat. Bueno, clar, és que té 80 anys en Tom Selleck, és que al final... No, clar... Encara porta el bigoti, no? O no? Només he vist 2 temporades, aquesta sèrie. M'agradava, A mi d'aquest estil, la que em va enganxar molt és Chicago PD. Sabeu que hi ha els bombers, els policies i els metges. Que sí? Doncs la de policies m'encanta, m'agrada molt. Està a Amazon sencera. Sí, bueno, que encara dura, clar. És que aquestes sèries més duren 50 temporades, és una cosa increïble. El problema d'aquestes sèries és que hi ha personatges que t'hi encarinyes, i durant tant marxen. O moren, clar. No has de reconciliar-te, clar. Sí. A més, aquestes sèries tenen mèrit perquè s'han tornat un èxit global en un moment en què aquest tipus de sèrie havia desaparegut. De fet, CSI es van clausurar totes les seves franquícies, perquè l'espectador ja no volia veure aquest tipus de sèrie que s'acabava. A part que no sé si les heu vist últimament, però han envellit molt malament. Han envellit fatal. Però Baby Orden és un cas... Sí, però porta 33 anys en antena, Baby Orden, És veritat que s'han anat inventant nous títols. Bueno, això passava també... A mi va passar, saps què em va passar amb aquella sèrie que van acabar els 2 protagonistes barallats? Castle? Aquesta sèrie es cancel·la perquè ells 2 estudiaven. I em passa que ara miro de Rookie, que és el mateix actor, i tinc la sensació que he vist créixer més en Nathan Fillion, l'actor, que el meu propi fill, diguéssim, perquè són més anys, no? Clar, la Mariska passa això, aquesta noia té 50 anys ja. I té més de 50? Imagina't. Sí, ho fa molt bé ella. Però veus, és una llàstima, és una actriu collonuda, però ha estat tan esclava d'aquesta sèrie i de tot l'arc que no ha fet res més. Per exemple, l'actriu que fa de Grey, Anatomia de Grey, ningú ha lamentat que no ha fet res més. Bueno, ara ha fet una sèrie per Disney Plus, que és la història fictícia del documental aquell de la nena que l'acusaven de ser una nana. Heu vist aquest documental que es deia no sé què de la Natàlia, no? Com es diu el documental? No me'n recordo ara. No sé. Bueno, el curioso caso de Natalia Grace. És una nena, que l'acusen els seus pares adoptius de ser un nan. Sí, una adulta nana. Gràcies per explicar-ho millor que jo. Però ens hi vam enganxar molt. Llavors, ara han fet una versió en ficció d'aquest documental amb la Grey. Sí, que és la garantia que no hi haurà emocions en les reaccions. El docu, però del docu n'han fet una ficció. És molt bèstia. De fet, és tan bèstia que al final no ens va fer ni gràcia, tu.
Però a nosaltres els true crimes ens agrada riure, bueno, fer de detectius una mica, no? I riure. Bueno, riure, a veure, dintre uns marges de moralitat, Però aquesta és tan dura i tot el que expliquen és tan animal que hi ha un moment que inclús t'inhibeix. És com, buah, tio. Sou de true crimes aquí? No n'hem parlat d'aquest gènere. Sí? Però esteu al nivell nostre malaltís que hem vist tot Netflix de true crimes o no? És la teva zona de confort. Ja, és monòton, sí. No, però no m'ho havien explicat mai que fos per dormir. A mi m'encanten, admeto que sóc... De fet, si em voleu una recomanació bona, n'hi ha 2 de Netflix que us recomano sempre. Un es diu A los gatos ni tocarlos, que és boníssim, i l'altre es diu Un golpe maestro, que té el millor punt de partida d'un true crime, tot és real. Un tio es presenta a un banc amb un collar i diu, és que m'han posat aquesta bomba, ajudeu-me. Comença així. I la bomba, això que us explicaré ara passa els primers 2 minuts, la bomba explota. I a partir d'aquí és tota una investigació que porta a descobrir el personatge que més por m'ha fet, que és un personatge real. O sigui, mireu aquest documental, està molt ben fet. Un golpe maestro, es titula. Està a Netflix, potser l'has vist. Ara, el dels gats és espectacular, us ho dic de veritat. De fet, el Porta em va fer un crims radiofònic d'aquest cas. Si sou de mirar l'aplicació i tal, i és de fa anys, és del 2021 crec que ho va fer. Però està molt millor el docu, em sap greu pel Porta, però està molt millor el docu de Netflix, i és al·lucinant. A mi m'agrada mirar-los perquè hi ha un punt de... A mi els true crimes el que m'agrada, a part de si el cas m'agrada o no, és aquesta sensació de que són coses que podrien haver passat al costat de casa. És veritat que Virgínia està molt lluny, que tot passa allà, Iowa, Virgínia, però... Mira, però aquesta sèrie m'agrada molt la ficció, primera perquè la trobo molt bona, com a recreació d'un cas, però a més és en Ryan Murphy, que és aquest tio que us deia abans, que va a American Horror Story, també va fer la de la J. Simpson, i aquesta té una cosa que m'encanta, té un capítol, que és un mateix pla d'un interrogatori. Que vaig pensar, és tan valent això, és molt bo. A més, l'actor és espectacular. El Javier Bardem està molt bé. A mi el Bardem m'ha agradat sempre, però posar-se aquella perruca i parlar amb aquell accent i no fer el ridícul té molt mèrit, no de veritat. Perquè aquesta cosa dels actors transformistes, diguéssim, a vegades és com... Buf, i ho fa molt bé. La sèrie és boníssima, es diu Los Meléndez, no? El caso Menéndez es diu? El crimen dels hermanos Meléndez. És que hi ha el documental també. Clar, Netflix fa això que estrena una sèrie i després fa el documental. Ho van fer també amb el Rosa Peral, que el misteri és que fessin només un documental o Rosa Peral, perquè en podríem fer 50, però realment sempre... Netflix amb això és molt sensacionalista, no? Perquè et posa la ficció i després dius, si t'ha agradat, ara mira el documental. Sí, això. Dahmer, però Dahmer, hòstia, costa de veure la Dahmer, De veritat, Eduard, a mi... No, ja ho veig, és la teva zona de confort, assassins en sèrie. No, a mi m'agraden molt les sèries criminals, No, els true crimes, a més, t'obren una finestra a personatges que no entens com no coneixies d'abans. Hi ha una sèrie a Max, aquesta us la recomano molt efusivament, i em costa dir-li true crime perquè no és ben bé un true crime en el fons. Es diu El asesino sin rostro. Aquesta és la història d'una periodista que va estar anys intentant trobar un tio que havia violat dones i matar-ne algunes durant els anys 70 i 80 a San Francisco. Doncs el 2012 es posa a escriure un llibre que està editat, per cert, perquè el troba en català i castellà, i fa un podcast per intentar actualitzar la investigació. De veritat, és un documental únic. A més, el marit d'aquesta noia és un actor famós, el Patton Oswalt, que surt, és un actor còmic, segur que el teniu vist. El veureu i direu, oi, aquest tio. I és al·lucinant. És un documental que és molt humà, perquè et mostra... Clar, el true crime normalment, això que et fa dormir tu, és molt efectista. És a dir, és allò de... A més, sempre creen trampes, no? Això el Porta també fa molta trampa, no? Perquè ja t'amaga informació, després et diu... I va resultar que el seu company de pis tenia l'arma, no sé què. Doncs és aquesta cosa d'amagar informació. Però el bon true crime, per mi, és aquell que fa una narrativa molt basada en la perspectiva de la víctima. Perquè, clar, tu et poses en aquesta perspectiva i per mi el viatge és molt superior. Vull dir que l'Assassino sin rostro, si teniu un Max, mireu-ho i direu, ostres, realment està molt bé. I s'acaba sabent... Bueno, que aquest és un altre tema. S'acaba sabent qui és l'assassí.
A mi una cosa que em molesta molt del True Crime és va desaparèixer l'any 72 i a l'últim capítol et diuen i no l'han trobat mai. Home, no, jo vull saber on és. El de Netflix, que és molt bo, que és un dels pocs últims que hem vist, és aquell de la mare biològica que busca la seva filla, que et deixa el cor encongit aquest, però és molt bo. Perquè, clar, l'altra cosa que m'agrada molt d'aquests documentals, a veure si esteu d'acord, és que veus famílies aparentment normals i penses, hòstia, realment tinc sort amb la meva, no m'ho semblava, però la gent està molt sonada, és a dir... Quin és aquest? El hombre sin corazón? No. Estic colpit. Es diu així? Està a Netflix, també? Ah. Ai, sí que em sona aquest. El troben sense cor, és veritat. Està a Max. Està a Max, aquest documental. Sí. Ai, però vam començar a mirar, però no ens va entrar. Doncs ens l'apuntem. Ens l'apuntem. No, n'hi ha molts de molt bons, que són realment treballs molt creatius. N'hi ha un, que no recordaré el títol, Assassinato en Middle Beach. Mireu, m'ha vingut. Que es va estar en pandèmia i no se li va fer cas. El propi director investiga el crim de la seva pròpia mare. O sigui, tu no saps si trobaràs l'assassí, perquè és un documental en creació constant, de fet està pendent d'estrenar una segona temporada, ell està convençut que l'assassí és un dels seus familiars. I va interrogant els seus familiars, alguns dels quals no saben que els estan filmant. I la incomoditat que genera és comparable a un dinar familiar a casa meva. És a dir, és al·lucinant, perquè, hòstia, clar, penses, tio, hi ha un moment que li diu al seu pare, la vas matar tu? És que és al·lucinant, Jo vaig pensar, no havia vist mai aquest concepte. I ell ho diu, a més, parla a la càmera i diu estic tan convençut que ho ha hagut de fer algú de casa perquè ella mai hagués obert la porta a algú que no. És al·lucinant, a més el tio. Em recorda una mica aquell d'Amazon que s'ha posat tan de moda, de la noia aquell català, el Carlos Tamayo, com cazar un monstruo. Sabeu que és aquell noi que tenia un amic que era pederasta i el va convèncer que estava fent un documental sobre ell, però el que volia era que confessés. És una mica això el que intenta aquell nano. Home, de Jinx és brutal. En Robert Durst, aquest és millor no explicar de què va, perquè si no rebentes al final. Però diguem que, és que forma part d'un gènere aquest, que també és digne de menció, que és el true crime, que el propi true crime enganxa l'assassí. Sabeu que a vegades aquests documentals tenen la virtut de que aconsegueixen despertar. N'hi ha una a Netflix que es diu aquest, Making a Murderer, que aquest va ser tan l'impacte cultural del documental que es va reobrir el cas. I el cas va acabar documentant el judici, exacte, que ell mateix, com el mateix documental provoca. Són bestials aquests. No, però són molt bons perquè són... Aquesta és una... Sabeu, a les plataformes es diu poc, però són dels consums més alts que hi ha, els true crimes. Perquè hi ha gent que, com ell, necessita dormir i llavors... Sí. Sí que tenen alguna d'hipnòtic, tens raó que estàs com... Bueno, depèn de quin, però sí. Sí. Van matar els 6 nens que tenien 3, 4, 8, 9 anys. I abans riu. No, hi ha aquell somriure de satisfacció mentre gira. No. A mi em passa... Jo, perquè amb ella, els hem mirat en marató, normalment. Els associo a tardes de cap de setmana amb mal temps a fora. Saps aquella cosa d'ai? Després es resol el crim i verbalitzes en veu alta. Sabíem que era ella. Imaginem, no? I misteriosament oblides que hi ha morts, no? És a dir, però tu has sabut qui era l'assassí. No, però és veritat que el bon true crime, insisteixo, faig broma amb això, però és el que mira des de la perspectiva de la víctima. A mi, a més, aquests crec que fan una funció social, perquè és veritat que hi ha el tema del true crime, que s'ha generalitzat i globalitzat molt. Hosti, n'hi ha una, crec que és a Netflix, aquell de l'amiga, que li fot cianur al pastís de formatge o no sé què mengen, una noia índia. El te, li posa cianur al te. I més tenen les càmeres, la gravació del moment que s'ho menja i fa...
L'assassí. O el mètode. Mitifiquen l'assassí o el mètode. Oh, que original. Bueno, però això... Nosaltres hem tingut aquestes converses a casa, les hem tingut. Però que burro, no? Perquè ho fàcil era tirar-lo. És com la Paral. La Paral ens van passar tot el crims dient, però per què el portes al pantà? Si ho fàcil que ha sigut guardar-lo sota ni esperar-te que tal. Vull dir, sí, després critiquem la Paral, però en realitat tots som Rosa Paral. Free Rosa Paral. És a dir, jo ho hagués fet millor. Ja. Però és que és curiós com aquests documentals, quan estan ben fets, a tu et generen l'efecte empàtic de posar-te en el pitjor dels escenaris a vegades. No? És més, quan el documental és de baixa intensitat, tu estàs molest. On són els morts? On són? Que algú em digui, no? Perquè n'hi ha alguns que són més enfocats més en casos d'estafes o... Mira, n'hi ha un, mira, i acabo amb això, si voleu, Tematrue Crimes, com es deia, igual m'hauràs d'ajudar aquí, el dels bessons. No és una sèrie, és un llargmetratge d'una hora i 22 minuts. Està a Netflix. Ara us busco el títol, és que us ho he de buscar. Ho heu de veure, de veritat. És la història de dos bessons francesos que un té un secret familiar que li vol explicar a l'altre. I fa un documental per agafar la valentia i explicar... Ho heu vist? A mi em va impactar a un nivell i crec que és un dels millors retrats que s'ha fet de la relació entre germans. Perquè és... Com no me'n recordaré el títol. A veure... Documental Hermanos... Tal, Gemelos... Té un títol... Gemelos... A veure... Aquí hi ha cobertura, no? No m'acaba de carregar. Hi ha una altra apagada. Tell me who I am. Dime quién soy, no? Tell me who I am. És aquest. Això està a Netflix. Creieu-me. És espectacular. Perquè a més està rodat amb molt respecte i acabareu arribant a la conclusió que les vostres vides són molt tranquil·les i normals. Bueno, són quasi 2:15, ara ho acabo de veure. No callava. Gràcies,